veieu en aquesta imatge de tio dur, llaurador, comerciant i pilotari, també té una part sensible. És molt amic dels seus amics. És un bon fill i un bon germà. I serà un bon marit. Sabem que els últims mesos no han sigut fàcils per a vosaltres. Però la vida és així. I sempre que se tingueu l'un a l'altre, passareu tots els obstacles que la vida us fiqui per davant. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms. Però amiga, te vas a casar amb l'home de la teua vida. Eixe que un dia em vares confessar, és ell, i era. I no saps l'orgulloso que estic de tu, perquè no te conformares. Buscares l'amor verdader i caminares de front i amb passos ferms. Time